Aquest aparell d'aquí utilitzem molt a trauma. Per exemple, amb un esguins, amb una distensió de lligaments, amb una contractura molt persistent. Aquest és l'electro. Llavors, què fem amb això? Primer fas una detecció amb els punts d'acupuntura, fiques les agulles i després agafes les pinces. Per exemple, ostres, imagina't que has d'estimular un lligament, doncs bueno, agafo les dues pinces i amb les pincetes agafo l'agulla i després faig l'estímul que necessito.